Divendres 9 de setembre, vespres. Sigueu amb nosaltres, Déu nostre, Senyor, veniu a ajudar-nos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Aleluia. Himne. O Creador del ser humà, vos sol poseu en ordre el món, i de la terra feu brollar feres i rèptils abundants. Amb un sol mot vivifiqueu els seus grans cossos terrenals i els sotmeteu durant un temps als homes, vostres servidors. Foragiteu el mal que hi ha dintre el desig provocador, introduint en els costums o en nostres actes barrejats. Desfeu els llaços del combat, lligueu els vincles de la pau, feu-nos el do del vostre amor, feu que gaudim d'un premi etern. Deu-nos-ho, Pare pietós, i vos, el Fill, el Pare igual que amb l'Esperit Sant defensor, regneu per segles sense fi. Amén. El Senyor és gran, el nostre Déu és més gran que tots els déus. Salm 134. Llueu el nom del Senyor, llueu-lo, servents del Senyor, vosaltres que esteu a la casa del Senyor, als altris de la casa del nostre Déu. Llueu-lo, que n'és de bo el Senyor, canteu el seu nom, que n'és d'amable. El Senyor s'escollia el poble de Jacob, els fills d'Israel, per possessió seva. Reconec la grandesa del Senyor, el nostre Déu és més gran que tots els déus. El Senyor fa tot el que ell es proposa, al cel i a la terra, al mar i al fons dels oceans. Fa pujar els núvols de l'extrem de la terra, crea els llamps que acompanyen les pluges, fa sortir els vents dels seus amagatalls. És ell qui prengué els egipcis els primogènits, des dels homes fins a les bèsties. Dins les seves fronteres, Egipte envia senyals i prodigis contra el faraó, contra tots els seus vassalls. És ell qui vencé tants de pobles i destronà tants de reis. Seon, rei dels amorreus, Og, rei de Basan, i tots els reialmes de Canaà, per on dona possessió d'aquells territoris al seu poble d'Israel. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona primera. El Senyor és gran, el nostre Déu és més gran que tots els déus. Antífona segona. Casa d'Israel, beneix el Senyor, canta el seu nom, que és amable. Salm 134, segona part. El record del vostre nom, Senyor, es perpetuarà per totes les generacions, perquè el Senyor fa justícia al seu poble i li dol de castigar els seus servidors. Els ídols dels pagans són plata i or, obra d'homes i res més. Tenen boca però no parlen, tenen ulls però no hi veuen, orelles però no hi senten, no hi ha gens d'alè a la seva boca. Seran com ells els que els fabriquen i tots els qui tenen confiança. Casa d'Israel, beneix el Senyor. Casa d'Aaron, beneix el Senyor. Casa de Leví, beneix el Senyor. Beneieu-lo els que el venereu. Sigui beneït el Senyor des de Sió, ell que té l'estada a Jerusalem. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. Antífona segona. Casa d'Israel, beneix el Senyor, canta el seu nom, que és amable. Antífona tercera. Tots els pobles, Senyor, vindran a fer-vos homenatge. Càntic. Senyor Déu de l'univers, les vostres obres són grans i admirables. Senyor, Rei de tots els pobles, les vostres decisions són justes, no van mai errades. Qui no us respectarà, qui no glorificarà el vostre nom, perquè vos sou l'únic sant, i ara que heu revelat la vostra justícia, totes les nacions vindran a adorar-vos. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén.
Antífona tercera. Tots els pobles, Senyor, vindran a fer-vos homenatge. Lectura breu. Germans meus, sempre que passeu proves, siguin quines siguin, tingueu-vos per molt feliços. Heu de saber que superant la prova, els creients us refermeu en la constància. I la constància de dur les obres a bon terme, perquè sigueu vosaltres mateixos bons del tot i no us falti de res. Responsori breu. Crist ens estima i ens ha rentat amb la seva sang. Crist ens estima i ens ha rentat amb la seva sang. Ha fet de nosaltres una casa reial, uns sacerdots dedicats a Déu, i ens ha rentat amb la seva sang. Glòria al Pare, al Fill i a l'Esperit Sant. Crist ens estima i ens ha rentat amb la seva sang. Càntic de Maria, antífona. El Senyor ha protegit els seus servents, s'ha recordat del seu amor. Càntic. La meva ànima magnifica el Senyor, el meu esperit celebra Déu que em salva, perquè ha mirat la petitesa de la seva serventa. Des d'ara totes les generacions em diran benaurada, perquè el Totpoderós obra meravelles en mi. El seu nom és sant i l'amor que té als qui creuen en ell s'estén de generació en generació. Les obres del seu braç són potents, dispersa els homes a cor altiu, derroca els poderosos del sol i exalça els humils, omple de béns els pobres i els rics en tornen sense res. Ha protegit Israel, el seu servent, com ho havia promès als nostres pares, s'ha recordat del seu amor a Abraham i a la seva descendència per sempre. Glòria al Pare, i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi, ara i sempre, pels segles dels segles. Amén. El Senyor ha protegit els seus servents, s'ha recordat del seu amor. Pregàries. Jesús el Senyor, per voluntat del Pare, va morir pels nostres pecats i va ressuscitar per fer-nos justos. Adrecem-li aquesta súplica. Apiadeu-vos, Senyor, del vostre poble. Escolteu, Senyor, les nostres súpliques. Perdoneu els nostres pecats i per la vostra misericòrdia donem-nos alhora el perdó i la pau. Vos, que ens heu dit per l'apòstol, allà on s'ha multiplicat el pecat, la gràcia de Déu ha estat encara més abundant. Perdoneu llargament els nostres innombrables pecats. Nosaltres hem estat molt pecadors, però la vostra misericòrdia és molt més gran encara. Convertiu-nos, Senyor, i ens convertirem. Salveu el vostre poble dels seus pecats. Poseu en ell la vostra benevolència. Aquí es poden afegir altres intencions personals. Vos, que obriu el paradís al lladre, que es confessà com el seu Salvador, no tanqueu les portes del cel als nostres germans difunts. Demanem que l'ajut del Senyor ens aforteixi per perdonar-nos mútuament les nostres ofenses i poder anomenar així a Déu Pare nostre, amb tota veritat. Pare nostre, que estem en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El vostre pa de cada dia. Doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem als nostres deutors, i no permeteu que nosaltres caiguem en la tentació, i ens lliurem-nos de qualsevol mal. O Déu, que vau fer de Sant Pere un esclau dels esclaus, i el vau enfortir perquè els ajudés amb una caritat i una paciència admirable. Concediu-nos per la seva intercessió que cerquem els interessos de Jesús i estimem els nostres germans amb obres i de veritat. Per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill,
que amb vos viu regna a la unitat de l'Esperit Sant, Déu, pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor ens beneixi i ens guardi de tot mal i ens dugui a la vida eterna. Amén. Sisplau, subscriu-te a aquest canal i dona like al vídeo. Gràcies. Et desitjo una bona vesprada.